Bé, i avui diumenge la Fira de Bagà és força participativa. Som ara aquí al Firal, un Firal que no s'assembla en res a el que era molts anys enrere, però hi ha una mostra de bestiar. Els diferents ramaders d'aquí del municipi doncs exposen determinades peces de bestiar. Bé, i aquí tenim dos ramaders d'aquí del municipi de Bagà i també, bé, un altre que és del municipi de Guardiola. Aquí tenim el Miquel. Miquel, bon dia. Bon dia. Com ha anat aquesta temporada? Bueno, bé, aquest any hem tingut herba. Ara fa bon temps, vol dir que no podem demanar gran cosa més. El teu bestiar, què és? Bueno, jo em dedico a les vaques. Vaques, vaca de bosc. Solament vaques. De muntanya, sí. Per la carn. Per carn, sí. I el Ricard de Cal Negro? Bueno, jo tinc ovelles lliugues. I et dediques a més coses encara, no? Bueno, faig una activitat que porta gent amb el ramat i llavors venc per internet a través d'una pàgina web, que és www.escandalcadimoixeró. Has tingut molts clients aquesta temporada? Sí, sí, ha anat bé, ha anat bé, ha anat bé. Què pugen allà dalt, els hi fas una excursió, els hi expliques lo del ramat i els hi dones un esmorzar? Sí, sí, sí. Es tracta de passar el dia amb el ramat, amb el pastor, i bueno, comentar una miqueta el que és la feina del pastor, comentar una miqueta els paisatges que es poden veure de la Coll de Pal, bueno, comentar una miqueta el dia a dia. I queden satisfets? Sí, sí, sí. Repeteixen? Sí, n'hi ha que sí. I et fan venir altra gent? Això és interessant. Interessant, queden contents i a boca orella és el millor que pot haver-hi. I el ramat què? Com ha anat aquesta temporada? Bé, bé, bé. Llàstima que el primer d'estiu va ploure molt, però a la tardor està fent molt bo. No us haureu queixat per l'herba? Bueno, de la Coll de Pal, com que és fred, no n'hi ha hagut molta. Però no n'hi ha hagut d'herba. I tu, Miquel, què? Has utilitzat les pastures de l'alta muntanya o bé t'has quedat a la teva finca? No, a l'alta muntanya també. Ja sóc veí del Ricardo i a l'estiu. A la Coll de Pal també. I us trobeu també? I tant, cada dia. Tu no fas la seva activitat, tu calles. Tu calles i escoltes, Miquel. Tot el que expliques és veritat? Home, i tant que és veritat. Perquè encara que heu sentit dir que els pastors estan barallats, no n'estem tots, eh? Vull dir que els que en sabem, pues, en fi, fem el que hem de fer per ajudar-nos, no? Molt bé, així esteu satisfets aquest any, no? L'herba ha anat bé, ha sigut ben regada fins ara darrerament, que ara fa dies que no plou. Sí, bueno, però és que a l'alta muntanya millor que no ho faci, perquè si fa mullena ja neva, ja està, llavors ja s'ha acabat. Llavors ens hem d'escapar per dir alguna cosa, no? Ja no. Bé, Ricard, penses l'any que ve posar-hi alguna novetat amb aquesta activitat que fas? Bueno, tot és pensar-ho. T'ha d'anar arrimentant una miqueta cada any. Muntar la cuina ja. Això, l'any que ve un hotel. I aquelles artesanies que fas, que encara continua? Sí, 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 encara continuo fent collants, serrons, tot això. També els hi vens amb ells? Sí, sí, em venc per internet i em venc directament amb la gent que em visita. Venen a fer una visita d'aquestes guiades que fas tu i a més et porten un collar. Sí, sí, sí. O una pell d'aquelles, un serró. Sí, sí, n'hi ha que sí, n'hi ha que els hi fa gràcia i els hi venc allà in situ. I el bestiar que ha anat bé? Sí, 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 de fet sí. El teniu ben gras i ben maco? Sí, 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 aquest any no ens podem queixar, no ens podem queixar d'un bon any. Doncs vinga! És el que volíem sentir, que hàgiu tingut un bon any. Això és el que us desitgem, que acabeu de passar un bon any i que el bestiar us vagi tot bé. Molt bé. Adéu, bon dia. Bé, i aquí tenim amb nosaltres el Joan Noguera. Ell és un dels principals ramaders d'aquí de la comarca. Es dedica a què et dedica, Joan? A la pagesia. Sí, però el teu bestiar què compon? És les vaques de la Bruna del Pirineu, de carn, de raça de carn.
La vaca típica d'aquí, la bruna del Pirineu. Bueno, ara sí, almenys és a la moda, i per això porto la propaganda, no? S'ha introduït aquí. Sí, bueno, fa uns anys que es va començar, va fer una federació i ara està, i ara en tenim poder de 13 a 15.000 vaques aquí, tot el Pirineu català, que són de la raça bruna. El teu ramat de quantes vaques consta? Bueno, unes 140 i algunes vedelles més, sí. És un bon ramat, no? Bueno, n'hi ha que en tenen més, però bueno, per aquí dalt ja n'hi ha prou, almenys per la feina. Escolta, els pagesos no esteu mai gaire contents, el temps, les herbes i tal, però aquest any deveu estar contents, no? Bueno, aquest any ha sigut un any que hi ha hagut molta herba i fins ara, bueno, sí que ens ha fet una temporada de secada que s'ha menjat molt les pastures, però l'estiu ha sigut molt bo i ha hagut bastant herba, sí. El bestiar està molt grasset, no? Sí, està bastant bé, dels anys que ha baixat bé, perquè esclar, el temps ho ha permès, sí. Heu recollit força herba per l'hivern també? Sí, també hem recollit dos anys que podem recollir més i bueno, esperem que l'hivern també ens acompanyi, perquè és clar, també depèn de l'hivern, no? Joan, tens una finca pròpia, no? Sí, tenim una finca i bueno, sort n'hi ha, perquè si no, no, avui dia quasi bé ja no saps com fer-ho. Però la finca no dona per tant bestiar. Bueno, no, però tinc unes finques veïnes també i aquí a Bagà també tinc molt menys de terra i entre tot doncs, ho anem fent. I a l'estiu has utilitzat les pastures de la muntanya també? Sí, sempre, de tota la vida venim a les pastures comunals i també, bueno, també és un gran què. Les pastures de Bagà, del municipi de Bagà? Del municipi de Bagà. Molt bé, Joan, així estàs content aquesta temporada, tan bé, no? Sí, aquesta temporada sí. Va. Bé, nosaltres també estem contents de que tu ho estiguis. Esperem que el temps correspongui, que aquesta tardor hi hagi pluges també i que tot vagi bé, que hi hagi no la muntanya i la primavera que ve hi hagi una bona arbrada. Molt bé, gràcies. Una de les atraccions d'aquest matí és el Rafel. Rafel, bon dia. Bon dia, com bon va dia. Això? Que hi ha overbooking avui? Té overbooking, tothom vol pujar amb el seu cavall. Bé, una de les novetats d'aquest any a la fira són les estufes de pèl·lets. El Jordi Tomàs és un d'aquests instal·ladors, d'aquests venedors, ell té l'establiment aquí. I Jordi, com va la venda d'aquestes estufes? Bueno, bé, esperem que vagin endavant. Passa que avui fa una mica de calor i no és un dia adequat per vendre-les. Vols dir que la gent no pensa encara en l'estufa? Bueno, a les èpoques que estem ja hauríem d'anar tots abrigats i amb jaqueta i aquí quasi bé es pot anar amb màniga curta avui. Bé, però això no és motiu perquè la gent no pensi que ha de comprar una d'aquestes estufes. Jordi, quines són les característiques d'aquest sistema de calefacció? Quines són les, perdó? Les característiques d'aquest sistema de calefacció, els pèl·lets. Bueno, l'avantatge que tenim sobre una caldera de gasoll, tenim una xemeneia de 8 centímetres només, que si fiquem una caldera de gasoll o una llar de foc de llenya, tenim que tenir una xemeneia de 200, i van, l'escalfor que treuen és instantània, perquè van ventilades, cosa que l'altre tenim que esperar que els radiadors ens escalfin o tenim que carregar la llenya o el que sigui.